Serenata nocturna. Seu preparats? Obriu bé els ulls i les orelles, que la història comença. Què és aquest soroll? Sembla un violoncel. Marranyau, nyau! Apaguem el llum. Marranyau, nyau, nyau! És un gat que miola mirant al cel. Encenim el llum. Qui toca la trompeta en aquestes hores de la nit? Qui deu ser? Apaguem el llum. Oh, és un mosquit! Encenim el llum. Sembla una tuba. No sentiu aquest udol? Apaguem el llum. Ah, no! És un mussol. I ara? Encenim el llum. Qui toca el contrabaix? Quin sereu? Voleu saber qui és? Apaguem el llum. És un gripau que està cantant a les estrelles. Encenim el llum. Pim-pom, bim-bom. Tifons i tambors. Quin enrenou! O potser és un llepí que es mou. Encenim el llum. I aquesta melodia? És un clarinet? Apaguem el llum. No! És un oceller. Encenim el llum. Qui toca l'arpa amb tanta manya? Voleu saber qui és? Apaguem el llum. És una aranya molt manyaga que està fent la seva casa. I ara? No ho sentiu? Quin so més bonic! Sembla un violí. Apaguem el llum. És un grill que toca molt fi. Nyigo, nyigo, nyi. Nyigo, nyigo, nyi. Escolteu, qui canta? Quina gresca! Escolteu! Què deu ser? Apaguem el llum. Són les granyotes que fan una festa. Voleu venir a la festa? Perquè ja ho sabeu, que conte contat, conte acabat. I si no és mentida, és veritat. I si us ha ben agradat, el podeu tornar a escoltar. Bona nit!